de les tasques d'altres voltes va ser la de recollir documentació, una mica que ens ajudés com a analitzar la situació, no? I en el moment que vam fer aquest recull d'informació i vam començar a endreçar coses, doncs vam poder percebre que realment temes doncs, com la programació es podia millorar molt des d'una perspectiva de gènere. Si no estàvem tenint noies, potser estàvem fent alguna cosa malament en tant que no les estàvem atraient prou. Per tant, vam replantejar quina programació estàvem oferint. Per què les noies no venien? Llavors doncs, vam creure que podíem fer-ho a través d'enquestes. Preguntar-los directament a les noies quin era el motiu pel qual utilitzaven menys els espais o no els utilitzaven que no els nois. En les enquestes es va veure que l'ús del temps lliure que fan les noies i els nois és diferent, que no deixa de ser també un reflex del que passa en la societat dels adults. Al principi nosaltres ens vam enfocar molt en fer projectes per a noies. Elles decidien què volien fer. Noies que van trobar el seu espai aquí i van començar a proposar activitats diferents que fem de tot ahir. En el moment que diguem, vale, anem a ser-ne conscients i quan programem, a part de decidir en funció dels gustos dels joves que venen aquí a l'equipament, també tindrem molt present la perspectiva feminista en el moment de programar. Si tu muntes un taller de karate que el fa una noia i poses el nom de la monitora que vindrà, doncs sembla que les noies es senten com, hosti, si ho fa una noia, i hi puc anar. I això precisament és el que busquem. Sobretot remarcar-ho molt, que les noies també són les formadores, que no només ficar el nom de l'empresa, sinó remarcar si és noi i noia o noia. Es va començar... Ai, a l'Espai Jove fan taller només per noies. Bueno, doncs això va fer que comencessin a venir amb el temps. Això ja no ens fa falta, és a dir, ens fem una programació on sempre pensem en perspectiva de gènere, totes les activitats estan pensades, no?, per a nois i noies, i podem treballar sense haver de fer un projecte específic. Hi havia un col·lectiu de nois i noies en què estaven interessats en organitzar batalles de rap aquí a l'Escorxador. I en un inici va ser una mica difícil que el grup funcionés d'una manera autònoma i igualitària entre ells perquè, bueno, de manera natural, a vegades, les aportacions de les noies quedaven com per sota de les que feien els nois, no? I aquí hi havia una gran feina darrere, que encara és un gran repte, de treballar les noves masculinitats i que aquestes noies realment s'empoderessin en aquest col·lectiu. Realment ha estat un procés superinteressant i superenriquidor per nosaltres, perquè és deixar de fer el que ja estàvem fent i poder confeccionar des de ser-ho un altre cop, tot amb una altra mirada. Haver fet aquesta formació potser també ens ha unit entre els companys i companyes que l'hem fet i ens ha donat com força per plantejar activitats a nivell formatiu que potser no es feien.